A la nit dels savis ja portem més de 70 programes, parlant temes diversos relacionats amb la salut, la innovació, l'oci, la cultura i, per què no, el tema d'avui, un tema doncs, molt engrescador, que es diu cohousing, el cohabitatge. Segur que molts de vosaltres no sabeu de què va, però quan acabi el programa ho tindreu molt clar. Com ho tenim tot preparat, doncs comencem. On viuràs quan et jubilis? Quan ens jubilem, com i on viurem? Estarem sols o acompanyats? Com volem viure la nostra vellesa? Hi ha persones que es fan aquestes preguntes i han trobat una solució en el cohousing o cohabitatge, un sistema d'habitatges que permet viure en un espai privat i propi, però compartint serveis comunitaris. Aquest model consisteix en cooperatives d'usuaris que s'uneixen per idear, construir i conviure en un mateix complex residencial. En la convivència es fomenten valors com la participació, transparència, economia ètica, autogestió o l'independència. Doncs per parlar del tema d'avui ens acompanya el Daniel López. El Daniel López és doctor en Psicologia Social, professor agregat dels Estudis de Psicologia i Ciències d'Educació de la Universitat Oberta de Catalunya, investigador principal del projecte Movicoma, que després, a la segona part, ens ho explicarà. També l'Anna Fernández, arquitecta i fundadora de Cohousing Lab, que també a la segona part ens explicarà que és una empresa molt interessant. El Carles Torra, consultor d'energies renovables i col·laborador de la cooperativa Sostre Cívic. I per acabar, la Cristina Marín, que també és d'una altra cooperativa, que és la cooperativa Sènior 5070. I avui de públic, les veus de les carenes de Can Turo de Viladecavalls, que abans d'acabar la primera part doncs, ens faran un petit fragment que segur que molts de vosaltres coneixeu. Daniel, primer de tot, ens agradaria saber què és el cohousing o el que anomenem en català el cohabitatge. Doncs mira, el cohabitatge, bàsicament el podríem definir a partir del prefix co, que té diferents significats. Per una banda és col·lectiu, és un habitatge col·lectiu, això vol dir que d'alguna manera es comparteixen espais, els espais comuns són molt importants, també es comparteixen serveis, d'alguna manera es comunalitzen, diguem, les despeses, etc. Per una altra banda vol dir col·laboratiu, col·laboratiu en el sentit de que normalment són grups que s'ajuden mútuament, que fan coses plegats, que fins i tot fan tasques de manteniment de la vivenda, això en funció del grup. Per tant, aquest component col·laboratiu és important. Després té un component comunitari, que comunitari vol dir que hi ha formes de vida d'alguna manera compartides, vale? Estils de vida. Hi ha grups que d'alguna manera tenen valors concrets i volen conviure plegats entorn d'aquests valors. No? Exacte. I després, per una altra banda, hi ha el component cooperatiu que dèiem abans, que la major part d'aquestes vivendes són efectivament cooperatives. Clar. Quina és la necessitat de crear aquests espais en l'actualitat, perquè sí que hi ha altres models, però potser no encaixa, no?, en aquests models que tenim actualment. De fet, clar, és una necessitat que d'alguna manera està emergint també entre la gent gran d'una determinada generació, però que d'alguna manera també estem veient en generacions més joves. Té a veure precisament amb la necessitat d'establir xarxes de suport mutu, que d'alguna manera és una cosa que per als canvis socials a nivell de família, de la societat en general, la mobilitat social, diguem que aquests vincles i aquestes xarxes de suport mutu diguem que s'han anat flexibilitzant, són cada vegada més dèbils i d'alguna manera quan arriba un cert moment de la teva vida que realment anticipes que necessitaràs aquestes xarxes de suport mutu, si no les tens, les has de construir d'alguna manera. Clar. I una mica, diguem que és una resposta a aquesta situació. Aquestes necessitats. Anna, tu ets arquitecta, ets d'Argentina, però portes molts anys per aquí a Europa. El cohousing ja fa uns 40 anys. Uns 40 anys que s'està movent per aquí a Europa i sobretot a Holanda. Sí. Tu has treballat a Holanda també en aquests projectes. Sí, des de l'any 1992 que estoy involucrada con 1992 seria, ¿no? Sí, 1992. Es que es divertido, 1992, ¿cómo lo dices esto? A ver. 1992. No, es divertido, sí. Perdón, es la manera argentina. 1992, exacto. Els Jocs Olímpics de Barcelona. Sí, molt bé. Bueno. Ese fue el año en que realicé el primer proyecto cohousing en Holanda, o sea que estamos hablando de más de 20 años atrás. Fue un proyecto muy especial porque el grupo era de gente joven sordomuda. Ajá. Y ahí me quedó muy claro que el cohousing aporta mucho más de que sea económico y que uno pueda compartir recursos, sino cosas
emocionales, porque, por ejemplo, en este grupo, vivir en un edificio con vecinos normales era imposible la comunicación de una persona de estas características, y al unirse, aparte, me di cuenta que la arquitectura de cada proyecto cohousing es muy importante porque da a conocer o materializa el espíritu de ese grupo. En el caso del grupo de gente sordomuda, pues toda la parte eléctrica, como ellos no oían el timbre, no sabían si un baño estaba ocupada o no, todo lo que es la instalación de luz estaba en beneficio de ellos. O sea que cuando tocaba el timbre el cartero, todos sabían, y cuando uno ya bajaba, los otros ya sabían que no tenían que bajar, porque y todo por medio de iluminación. És adaptat a les necessitats, no? Exacto. Perquè tinguem clar el tema del cohousing amb la gent gran, el que és important, com és arquitectònicament, com són aquests espais, sí. Com es diferencia dels altres? Sí, bueno, hay edificios que no son cohousing, que son también adaptados para gente mayor, como puede ser una residencia, pero el cohousing para seniors, cada proyecto es un experimento diferente, porque cada grupo elige qué espacios quiere compartir. No solo la vivienda está personalizada, sino el conjunto está personalizado. Aunque sí hay muchos espacios que por eficiencia y a la vez, por lo tanto, ahorro, hay espacios que siempre se comparten. Son que comunes, podrían ¿no? ser como las lavanderías o la parte más de servicios y las instalaciones. Los jardines, el hort... Claro, pero luego cada grupo, hemos tenido un cohousing de músicos que han hecho un pequeño auditorio abierto al barrio. Ahora estamos terminando siempre en Holanda. Espero decirte pronto que también aquí, ¿no? Aquí en Cataluña, seguro sí. que sí. Pero sí, ahora el grupo, todas las personas han decidido compartir sus libros y van a hacer una biblioteca comunitaria y también abierta al barrio. O sea que cada grupo puede tener ideas diferentes y entonces el proyecto arquitectónico será diferente y, por supuesto, adaptado. Clar, està adaptat a la mida d'aquestes persones, d'aquest grup, Totalmente. Del que ells desitgin. Sí. Ells poden decidir. Sí. Vosaltres, Carles, vosaltres, a Sostre Cívic, tu col·labores amb ells. Quin és el paper de Sostre Cívic també dintre del cohousing? En el món sènior, evidentment. Bueno, justament Sostre Cívic s'ha creat la secció de cohabitatge sènior, que vol ser una mica independent dins de l'estructura de Sostre Cívic. No? I aleshores, dins d'aquesta secció, doncs, s'ha creat un grup coordinador que nosaltres diem Llavor de Llavors. Llavor de Llavors. Llavor de Llavors, sí. Heu de regar perquè germini, no?, i surti la planta. Exactament. Clar. I aquest rec, per fer aquest rec, doncs, hem creat una sèrie de grups amb responsabilitats diferents. Evidentment, hi ha uns objectius amb aquest grup, que serà el que tu has dit, regar perquè vagin sortint, vagin sortint diferents possibles cohabitatges. I llavors, amb els grups aquests que s'han creat, doncs hi ha un que és el de comunicació, hi ha un altre que és el de formació o tallers, i hi ha un altre que és el de patrimoni. Patrimoni, entenem que és la recerca de terreny. I dins de patrimoni, doncs, també, conseqüència dels tallers, hem vist que hi ha gent que prefereix una zona, hi ha altra gent una altra, no? I bueno, si es pot canalitzar els cohabitatges també d'aquesta forma, doncs està bé. Llavors hi ha el grup de costa, hi ha el grup urbà, hi ha el... Suposo que ara, depenent de la necessitat, no? Depèn de la necessitat, dius un s'apunta a un, s'apunta a l'altre, dius jo vull més una zona a l'altra, no? És una primera forma de buscar, evidentment que hi ha altres factors que han d'influir, d'afinitats, etc., sí, que s'han d'anar treballant, no? Però per començar, creiem que també la ubicació és una cosa important. I hi ha gent que potser diu, jo en principi vull anar a costa i potser acaba anar a rural, que és un altre dels llocs, per lo que sigui, perquè hi ha gent que li atrau més o... Sí. No? Clar, tot depenent de les necessitats, el que diem, el que necessita cadascú, doncs és una miqueta un habitatge bastant a mida del que vol cadascú. Completament. Clar. És el que ha dit l'Anna, en certa manera. Sí, vull clar. dir, és un habitatge, doncs, a la carta. La participació. A la carta de l'individu i del grup i del col·lectiu amb el qual, i del col·lectiu amb el qual s'ha inserit. No? Molt bé. Cristina, tu estàs dintre de l'associació Sènior 50-70, estem dient això, que és sobretot de sènior, que seria gent gran. Vosaltres més o menys teniu uns 26 associats d'una edat mitjana de 63 anys, sí? 40% d'homes i 60% per dones. Quins beneficis pot portar el cohousing
al sènior, avui direm sènior, gent gran ja no, a sènior, quins beneficis us pot donar? Sènior o tercera edat, diguem-li com vulguem. Diguem-li com vulguem. Beneficis, pensem que força, perquè el que hem vist, o més que vist, que això ja ho veiem fa 10, 12, 15 anys, posem de manifest el que aquesta crisi ens ha portat, allà on ens ha portat, i posem de manifest que realment viure de la manera que estem visquent ara és molt difícil. És a dir, avançar tal com veníem vivint, doncs és impossible. Per tant, anem de perfilar una nova manera de viure. I la manera de viure, nosaltres entenem que és viure acompanyats, no sols. Molts de nosaltres ens hem quedat sols perquè o els fills han marxat, o ens hem quedat vidus o vídues, i aleshores vivim en uns habitatges doncs, que vivim sols. I aleshores el tema de la soledat no volguda és un tema greu a enfocar. Un altre aspecte és que ens sentim, com tu deies abans, laboralment jubilats, però socialment no. Per tant, són persones inquietes, que tots participem, som cantaires també uns, els altres doncs, juguem ping-pong, els altres doncs, anem d'excursió a fer muntanyes de no sé on. És a dir, som actius, som persones socialment, esportivament, intel·lectualment, som persones que tenim màgules d'extensió universitària, és a dir, són persones amb activitat encara física i mental suficient com per poder canalitzar la nostra vida. Llavors, canalitzar i decidir el que voleu. Sí, senyor, i autogestionar-nos la nostra vida. Per tant, si ens assumem amb una colla de gent que tenim una mica aquesta visió del futur, doncs... Perfecte. Mentre encaixi el trencaclosques aquest, podeu fer doncs, aquest mosaic que és el cohousing, el cohabitatge. Aquests cohabitatges, on han d'anar? Haurien d'anar tots a un sol públic, privat? Què en penseu? L'Anna, creu més en un sol públic, no? Bueno, las dos posibilidades son aptas. El beneficio de obtener un suelo público es que el capital que necesitas, porque esto es adquirir una vivienda, el capital que necesitas en un sol público, bueno, se reduce mucho porque el precio del suelo, sobre todo en Barcelona y área metropolitana, es muy elevado. Entonces, si tienes que hacer toda la operación, que se puede hacer, pero con suelo privado, pues tiene que ser gente que disponga de un capital mayor. De un valor adquisitivo alto, ya. Ah, sí. En cambio, en suelo público hay muchísimas más posibilidades de llegar a adquirir un projecte d'aquest tipus. Parlant de projectes, Daniel, tu tens aquest projecte, que és la segona part, ens explicaràs. El tema on edificar això, tu també penses que ha de ser un lloc de protecció social o també hi ha la vertent més privada? De fet, hi ha les dues exemples. Hi ha experiències arreu del món que mostren que hi ha multitud i diferents opcions. A vegades també, moltes vegades, pensem en construir. En construir coses noves, i a vegades molts exemples de cohabitatge no passen per la construcció de coses noves, sinó precisament per la reutilització d'equipaments que poden estar en desús, o fins i tot intentar buscar solucions una mica més econòmiques que no passin per edificar coses molt, molt complexes. Jo diria que el cohabitatge moltes vegades és un projecte de vida col·lectiu encarat cap al futur, i això pot tenir moltes formes diferents. I en funció del grup, del que dèiem, no? I del grup, de les possibilitats del grup, de les capacitats del grup, això es va definint de maneres diferents. Clar. Per tant... Va, per aquí, Carles, el tema del grup, quin perfil tenen les persones que aposten, que decideixen anar cap al cohabitatge? Més o menys, quin és el perfil? Evidentment, és una gent que té a partir de quina edat? De 55, més o menys? No, això es comença a plantejar ja moltes vegades als 50, inclús hi ha gent que s'ho ha plantejat abans, no? I hi ha gran varietat, hi ha grups que més o menys ja des de fa temps doncs, ja ho plantejaven, ja ho discuteixen, hi ha grups que ja poden estar més o menys formats, que són amics, i que diuen, mira, quan ens jubilem podem anar a viure junts i tal. Després hi ha grups que com jo individualment han tingut la idea i sigui com sigui, navegant per internet o tal, s'informen. Per exemple, en el nostre cas, avui es fa una xerrada informativa a Sostre Cívic i a la qual doncs, vindrà gent doncs, que li ha arribat aquesta informació de diferents llocs i va allà i comença ja un procés. Primer s'informen i després ja van entrant. I aleshores, demà, per exemple, hi ha un grup de budista. O sigui, seria ja el que seria un cohabitatge més intencional, no? Al voltant d'una idea, d'un concepte. Clar. I perquè hi ha, la majoria, diria jo, poden ser gent
neutre, que admeten qualsevol, o que no giren al voltant d'una idea, giren al voltant de la idea del cohabitatge, no? Correcte. De participar... I poden ser laics, també. I aporta una sèrie de valors, sí, sí, el cohabitatge en si, ja uneix bastant la idea aquesta, no? Sí, sí. Llavors aquí el que veiem, Cristina, els 26 associats, tots partiu d'una filosofia més o menys comuna, i gairebé tots sou persones que durant la vida heu lluitat, heu treballat amb una filosofia de treballar amb benefici social, no? Vindria per aquí. Home, som fills del franquisme, eh? Sou fills del franquisme. I això... Això vol dir que... Això marca, eh? Això marca, no? Vull dir, venim ben preparats, vaja. Sí, sí. Ben preparats, per tant, vol dir que som fruit d'una forja d'haver tingut que assumir responsabilitats ben joves, d'haver tingut que lluitar per aconseguir drets socials, que ens els estan ara doncs, laminant poquet a poquet, i que els nostres fills i els nostres drets doncs, o netes els tindran encara més complicats, i per tant som gent que políticament doncs, estem molt alerta, molt alerta. Per tant, això ens imposa una marca, com deia abans, de voluntat, de mirada, no solament ja pensant en nosaltres, sinó pensant també en els nostres fills i els que vindran, doncs de tenir una manera d'entendre la realitat habitacional, vull dir, no dirigida únicament a l'adquirir, adquirir, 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 sinó mirar de compartir, compartir, compartir. I aleshores és mirar de donar un gir important en la filosofia de vida. No? Donar-li la volta. Tot i estar en el món capitalista que estem, doncs, sí. Intentar de buscar una manera doncs, de... Jo no puc dir fer front, però sí de mirar-se les coses des d'una altra perspectiva. Després poder decidir, però com a mínim no tenir un foc, un enfocament només, no? Sinó mirar de tenir dos o tres enfocaments i a la mesura del possible mirar de... I més des d'una vertent d'un valor més social i més sostenible tot plegat. Exacte. Anem al carrer a preguntar, aviam la gent, quan sigui gran, quan sigui sènior, on voldrà anar? Aviam, a quins llocs vol anar? Bueno, quan sigui gran m'agradaria anar-me'n a Suïssa o anar-me'n al Caribe. Aquí no m'agradaria quedar-me. Fins ara he viscut a Sant Cugat, però com que ara és molt car i sí, nosaltres som jubilats, doncs hem vingut aquí, estem molt bé, estem a prop de les universitats i és un pis molt adaptat. Té una dutxa, té rampes, té bueno, parquet, calefacció, vull dir que estem bé, sí, sí. A la Toscana. Tinc molt clar. Home, no ho sé, potser en un poblet petit de costa. Sí, sí, això és el que vol tothom. Eh? I ja està. A casa meva, sens dubte. No, no m'agradaria estar en una residència, però clar, tot depèn de les circumstàncies. Com veiem, hi ha moltes opinions diverses, des de la Toscana, al Carib. Aquella dona, evidentment, un pis accessible per poder tindre més qualitat de vida. El que és important que tothom decideixi, però que tothom tingui informació, que en el programa que estem donant avui, perquè pugui triar, remenar i després decidir. El que és important és com fer el model de cessió, vale? El model de cessió d'ús. Com funciona aquest model de cessió d'ús? Perquè és important de com fem aquesta cessió, perquè no és una propietat, sinó és de cooperativa, no, Daniel? Bueno, en el cas de cooperatives, en el cas d'una cooperativa d'habitatge, efectivament hi ha una cessió d'ús, en el que jo no sóc expert, diguem, en aquest model, però és una cessió d'ús en el sentit que els socis, diguem, el soci té una participació, diguem, de la cooperativa i per tant no hi ha una divisió horitzontal. Després també trobem cooperatives d'alguna manera que poden comprar el sòl, però hi ha cooperatives que demanen una cessió del sòl, diguem, públic, que també és un altre model. O sigui, aquí hi ha diferents variants a nivell jurídic que, de fet, no és fàcil, és una cosa que ara, diguem, s'està treballant moltíssim perquè sigui possible. Clar, Carles i Cristina, a vosaltres queda clar que no és un sistema piramidal, és un sistema de xarxa. Vosaltres com ho feu, aquest sistema, aquesta cessió, Carles? Estàs parlant de la cessió... Sí, de l'ús. Bueno, la cessió d'ús jo complementaria el que ha dit... El Daniel, que aquest dret de cessió, que podríem dir que està entre una compra i un lloguer, per explicar-ho així d'alguna forma, pot ser indefinit en el temps i a més el pots transmetre a diferents familiars. I després normalment doncs, aquest dret s'adquireix amb una entrada que és retornable si tu després marxes i amb una quota que vas pagant mensualment que cobreix una sèrie de despeses. No, de fet, una mica per complementar el que diuen ells dos, de fet és la cooperativa la propietària de l'habitatge. Aleshores, el que val, una vegada comprat el solar i construït l'edifici, allò és el que tocarà apartar, aliquotament, vull dir, pagar a cada un dels socis cooperatius.
és de cessió d'ús, vol dir perquè aquesta vivenda no es pot vendre perquè és de la cooperativa. Per tant, però sí que pots transmetre-ho això als teus hereus. Llavors, de quina manera? Doncs poden quedar en la llista d'associats i quan tinguin l'edat, això hem de parlar també dels estatuts, això clar, ha de quedar reflectit en els estatuts, en el reglament de normes internes, vull dir, en tota una sèrie de factors que després a l'hora d'entrar a formar part de la cooperativa, sigui com a soci nou o sigui com a hereu o hereva d'unes aportacions a la cooperativa, perquè la persona que hi vivia doncs s'ha mort, doncs llavors ha de tenir les condicions per poder-hi entrar. I si no hi entra, llavors és la cooperativa, en els seus estatuts, que ha de dir quin mecanisme s'arbitra doncs, per poder tenir aquell apartament doncs, parat o en actiu. O tot tal. Això forma part dintre dels estatuts de cada cooperativa, exacte, com està reglamentat i com funciona. Queda clar que el cohousing, el que estem parlant avui, també tens privacitat, no és allò que campi qui pugui, que cadascú té el seu espai, llavors hi ha aquests llocs en comú, que la gent no es pensi que aquí bueno, ho compartiu tot, no? Aquí és molt més ampli, no, Anna? La idea aquesta que és, sí que hi ha espais privats i sí que hi ha espais comuns, que pots compartir el que sigui. Sí, sí, bueno, eso es una característica del cohousing, ¿no? Los espacios comunitarios, aunque existe también proyectos que son privados en suelo privado, que esta gente, por ejemplo, ha decidido, en Holanda tenemos uno que es todo para familias, y que lo que han querido compartir es simplemente el jardín para los niños y las instalaciones. Son 12 viviendas familiares, pero es como si fuera un edificio, que por fuera, cuando tú las ves, ellos querían que se identificara cada vivienda, pero en realidad es un solo proyecto que se ha entregado una sola licencia, un solo arquitecto, que claro, es mucho más económico que hacer 12. Inclusive la factura de la luz es una. Es una. La factura de todos los servicios. Y luego ellos tienen contadores, ¿no? Para individualizar. O sea que puede ser pocos espacios comunes, o muchos. Carles, clar. Lo que sí es que la vivienda tiene que ser privada y autónoma. Vale. Sí, jo crec que hi ha moltes variants a jugar, no? Però hi ha alguns aspectes comuns. Amb tots es donarà un procés participatiu de la gent i un disseny que està orientat cap a la comunitat. Després hi haurà les variants, no? Zones comunes més grans o més petites i seran amb tots. I el que preguntaves al principi, estructura no jerarquitzada. Correcte. Tot funcionarà... No piramidal. No piramidal, o sigui, en consens. No? I en certa manera podem dir que també que hi ha una independència econòmica. O sigui, aquí no es posa una economia en comú, sí, cada un té allò, hi ha la forma de... Correcte. Això és comú, després vindran les especificitats de cada... Com sempre. Després, a la segona part, parlem de l'economia, perquè també és important el tema de la butxaca, com administrem econòmicament. Ara el que farem, anirem a escoltar aquí doncs, les veus que venen de les carenes a Can Turo, perquè també venen del Resistiré, perquè vosaltres heu estat, com deia la Cristina, Resistiré, seguiu resistint i seguiu lluitant, i ara ens sorprendran amb una cançó que ve, bueno, porta un temps ja, però jo crec que no l'anunciem. Posa't, Lluís, més enrere, més al teu lloc, Lluís, millor, perquè si no ens tapes aquí... Vale, aquí estem bé? Sí? Vale, perfecte. Doncs ara les veus de les carenes de Can Turo de Viladecavalls ens faran un petit fragment, anirem a la pausa i després tornem a estar amb tots vosaltres, com vulgueu. Del duo dinàmico resistiré. Del duo dinàmico resistiré. Resistiré, erguido refinado, me volveré de hierro para endurecer la piel, y aunque los vientos de la vida sobrevuelven, soy como el junco que se dobla pero siempre sigue en pie. Resistiré para seguir viviendo, soportaré los golpes y jamás les rendiré, y aunque los sueños se me rompan en pedazos, resistiré, resistiré. Terrassa respira, es mou, camina i avança. Batega el ritme que marquen les persones que viuen i fan la ciutat. Has provat mai de seguir el seu pols?
Una ciutat que batega amb el ritme àgil i sonor de la cultura popular. Un cor que segueix el ritme que marca l'actualitat política. Unes pulsacions que es disparen amb el ritme frenètic de la vida esportiva a la ciutat. I que reposen esmorteïdes gaudint d'un merescut descans. Per ressorgir amb més força, per tal de fer sentir la veu de tota una ciutat. Els informatius Canal Terrassa, seguim el pols de la teva ciutat. Nosaltres som la teva televisió. Ho veus, ho sents, ho vius. Canal Terrassa, a prop teu. Després d'aquesta petita pausa, tornem a estar amb tots vosaltres. Aquí a la nit dels savis, avui estem parlant de cohousing, el tema del cohabitatge. Abans d'anar a la petita pausa, ens han sorprès amb Resistiré, perquè tothom ha de resistir, ha de tenir les idees clares i, sobretot, decidir el que vol i, sobretot, en el seu habitatge. Això ho té clar el president de l'associació de la cooperativa Sènior 5070. El teu nom? Jesús Reina, i col·laborem amb aquesta associació Sènior 5070 amb la intenció de planificar la resta de la nostra vida i fer front a que una necessitat tan important com és la vivenda no s'utilitzi d'una manera especulativa. Nosaltres marxarem de l'habitatge on estem vivint, passarà a la següent generació i nosaltres anirem a viure d'una manera col·laborativa per anar seguint creixent com a persones d'una manera ferma i decidida. Si no ens enjuntem, no farem front a la dificultat que la societat s'acosta. Això és evident. Clar. Jo recordo fa molt temps, no?, allò que units fem la força, no? Units fem la força. Tu què pots aportar dintre d'aquest projecte? Perquè molts, jo he anat llegint, un diu, pues mira, jo el tema de l'or se'm dóna bé, o jo faré tai chi, o faré ioga, o cantaré. Tu què pots aportar aquí, a part del teu coneixement? Jo vaig a enriquir-me dels demés. O sigui, la gent que no hem pogut participar a la societat d'una manera activa en el sistema educatiu. Enriquir-te a nivell social, vols dir, oi? I personal. Personal també, clar. Per exemple, jo he anat a l'escola i tota la meva vida he anat aprenent coses de la gent que al meu voltant m'ha portat. Doncs jo penso que aquesta dinàmica s'ha de continuar en aquesta vida. Clar. Jo no sé el que pugui aportar, el que pugui aportaré, però estic segur de que prenaré moltes coses dels demés. Que rebràs molt dels demés. Sí. Vale, passa el micro. El teu nom? Jo sóc Dolors Prunz i, bueno, la meva tasca dins de l'associació, en aquests moments faig les funcions de secretària i col·laboro doncs, amb el que puc, doncs, enviant els correus a tota la gent, sóc la que poso en contacte amb tota la gent interessada, els envio la documentació que tenim per fer-nos conèixer i una mica faig, treballo la part social, diguéssim. La part social. Exacte. Tu, Dolors, estàs engrescada en aquest projecte. Moltíssim. I creus que és una de les millors solucions a la mancança, sí, d'habitatge que hi ha actualment per aquest col·lectiu de persones, Dolors. I tant, del tot. Ja fa molts anys amb el meu marit doncs, ja en parlàvem amb la nostra colla d'amics, ja dèiem, quan siguem grans hem de fer doncs, tot un grup, allò que molts n'hem parlat a la nostra joventut. I bé, i doncs ara quan ha sigut l'hora doncs, ens hem trobat, hem conegut tot aquest grup i ens hem posat de cap a treballar amb totes les nostres forces per tirar-ho endavant, amb molta il·lusió. Segur que ho tirarà endavant, perquè si hi ha il·lusió i motivació i ganes, segur que ho tirarà endavant. I tant. Dolors, pots posar el micro cap aquí darrere? Sí. Perquè em sembla, Empar, tu tens una pregunta, un dubte relacionat amb el tema d'avui? Soc l'Empar i la meva pregunta és quins requisits es necessiten per accedir a un habitatge d'aquesta classe? Per exemple, Carles, què necessita la gent per apuntar-s'hi? Primer, ganes i motivació, no? Això és el més important. Ganes i motivació per iniciar un procés participatiu amb el qual doncs, tindràs, per un costat, trobar afinitats amb la gent i, activament, doncs, aquest procés participatiu, o sigui, posar-te a donar la teva veu sobre el disseny, sobre les possibles activitats a desenvolupar, etcètera, etcètera. No? Econòmicament és important saber... Bueno, econòmicament, clar, és important. Hi ha, bueno, aquí... Ara en parlem econòmicament perquè quan toquem el tema dels diners, en part aquesta pregunta és molt bona, quan toquem el tema dels diners és important. Ara fem quatre preguntes, anem aquí, perquè digues, Carles. No, jo, aviam, econòmicament jo diria que és una forma, faig una pinzellada molt general. És una pinzellada, pensa que hem de pintar, sí. És un tema assequible amb el sentit de que tu hi ha una economia d'escala.
O sigui, tu, a diferència del que et costaria a tu el teu habitatge, estàs, pots estar en un habitatge més d'allò, tens més petit per tu, però tens espais que comparteixes amb els altres, això fa... Aparatir. Després, a l'hora de tenir, diguéssim, una sèrie d'activitats, també les comparteixes, per exemple, doncs pots decidir compartir dinars o menjars, que és molt important per crear també aquest aspecte d'unió. Pots compartir el jardí, manteniments, pots compartir la dependència, que en un moment donat també, doncs, d'allò. I també hi ha un tercer aspecte, que és que tu gestiones el tema, no hi ha intermediaris. Per tant, tu estàs gestionant tot aquest procés i això també fa abaratir una mica el cost. Ara, després d'aquests comentaris, la Cristina ens vol ampliar la informació, però jo volia saber, en part, li passa el micro a la Dolors, vosaltres veniu de les veus de les Carenes de Can Toro. Molt sí. Bé. Vosaltres sou una associació, una entitat molt activa. Molt activa, sí. Però la setmana que ve tenim festa? La setmana que ve, divendres, dissabte i diumenge, és la nostra festa major. I què feu, la vostra festa? Fa 33 anys que la fem, sí. És oberta a tothom, encara que sigui del barri, i el que fem el divendres, fem un sopar de germanor, es fa el pregó, i llavors les veus de les candenes cantem. Més bé que avui, que no ens ha quedat gens bé. Avui, no ha quedat gens bé, avui Dolors era un assaig, ja està. Un assaig que Lluís en renyarà. Era una prèvia, Lluís, no t'enfadis. Sí. No falta molta gent, és que som 22 quasi bé. Clar, déu-n'hi-do. Llavors el dissabte al dematí es fan jocs per la canalla, es posen inflables, hi ha un esc elèctric, es fa un vermut popular, que hi està tothom convidat, i llavors ja parem unes hores perquè preparem el sopar. Que el sopar aquest any és truita de patates, botifarra, pa amb tomàquet... Sempre de teca, de bé menjar, sempre perquè anem si no... De teca. No, llavors si no hi ha teca, ball, no hi ha per baixar tot el que hem menjat. Clar. I llavors el diumenge hi ha un concurs de dibuix per la canalla, hi ha l'arròs, no podria faltar l'arròs. I llavors a la tarda hi ha un espectacle de teatre. Cada any ens ve una companyia a fer alguna cosa així divertida i aquest any també vindrà. I per acabar, com no pot ser, que s'acaba amb una xocolatada per la canalla i els perquè que la gent no se'n vagi contenta i vinti cap a casa. Exacte. Això és important. Avui estem parlant, gràcies Dolors, avui estem parlant del cohousing, del cohabitatge, i ara anem a veure un petit vídeo de persones ja que ho viuen i que decideixen el seu futur. La psicología más moderna está redescubriendo lo que dijeron los pensadores clásicos hace más de 2000 años, que la amistad y unas relaciones humanas positivas son una de las bases fundamentales del bienestar y de la felicidad. Toda mi vida yo he procurado, he vivido en cooperativas y realmente lo que ha dado fuerza a todo esto ha sido la confianza mutua. Es que seamos capaces de convivir. Porque realmente los valores y la tónica, el talante vital que hay en la sociedad capitalista en la que estamos, del individualismo egoísta, del individualismo posesivo, de toda la competitividad, pues eso no ayuda a nada, ¿no? Y hay que plantearse la vida desde unos parámetros muy distintos. El cohousing es pensar la arquitectura desde las necesidades reales, concretas y específicas de las personas. La coordinación entre el edificio, los espacios y el carácter de comunidad, ¿no? Entonces, una traducción de esa comunidad, que fue una idea que estuvo ahí desde el principio, fue el tema de los patios, ¿no? La transparencia de los propios espacios interiores, de los espacios de la plaza interior, o ver el patio, ver a través del patio el corredor. No tenemos la situación tan deteriorada para conseguir una plaza en una residencia pública y no tenemos capacidad económica para una residencia privada. Tenemos asambleas y vamos aclarando cosas que van surgiendo en la convivencia del día a día. Porque de verdad que tenemos muchos puntos en común y son puntos en común de tener un proyecto, tener una utopía de vida, pensar que se puede ser feliz con menos cosas, que se puede también ser feliz construyendo cosas juntos, que el logro fundamental es la cooperación, no la competencia. Tiene que haber también, aparte del cariño que nos tenemos, pues
generosidad, solidaridad para ayudarnos en los problemas que podamos empezar a tener. Y todo esto en realidad es una casa grande y todo aquello que podamos usar y que podamos disfrutar lo queremos hacer con nuestros hijos, con nuestra familia, con nuestros amigos. Nuestros amigos forman parte de nuestra vida. Cada uno lo que sabe lo pone en común y esa es la gran riqueza. Bueno, pues allí hacemos lo que salga, o hablar, o bailar, o cantar, o reírnos, o contar chistes, o bueno, pues pasarlo bien, realmente, muy bien. Incorporado a los movimientos sociales el 15M, somos los mejores realmente que estamos peleones, seguimos peleones. Ahora es nuestro momento, es el momento de decidir lo que queremos vivir cada día. Entonces, hemos elegido esta opción porque lo que queremos es seguir viviendo. Entonces, a los nietos se les puede ver y a los hijos también, pero sobre todo es dedicarnos esta parcela, ahora de la jubilación, a nosotros mismos, que yo creo que nos lo merecemos. I tant que us ho mereixeu després de tota la vida treballant, cuidant els fills i els nets. Abans estàvem dient, abans d'aquest petit vídeo, Cristina, el tema econòmic, és viable o no és viable? El Carles ens havia fet una pinzellada. Acabem d'ampliar aquesta informació, Cristina. Si em permets, abans d'entrar en el tema econòmic, perquè portem dos anys discutint, reflexionant, debatent molt les prioritats d'aquest tipus de vivenda. No? Ens hem emmirallat molt, si no m'equivoco, aquest reportatge és de Trabensol. Nosaltres ens hem emmirallat molt amb l'experiència de Trabensol, perquè una gent que porta una colla d'anys, i penso que és important l'experiència que ells tenen. Uns companys nostres van estar fa un parell d'anys allà a casa d'ells i els hi van estar explicant, o sigui, van portar molta experiència recollida que a nosaltres ens ha servit molt. Dic això perquè, abans de parlar dels diners, nosaltres hem descobert que hi ha un factor que és prioritari. Coneixes a un mateix és important per veure quin nivell, quina aptitud té per viure en grup i quines actituds manifesten el viure en grup per tal de que aquest grup funcioni, perquè els grups aquests no poden funcionar si no aprenem a treballar en equip. És el principal. És el més important. Sí. Per exemple, el company deia, és que jo solament vull aprendre. No és veritat. Sí que és veritat, però tots anem a aprendre. Perquè tots, exactament. Vull dir, el que ell fa és impossible que ho faci un altre perquè només ho sap fer ell. Si fa la Dolors, és impossible que ho faci un altre perquè només ho sap fer la Dolors. És a dir, si cadascú ens coneixem una mica i sabem el que som capaços de portar, la suma de la riquesa de cadascú fa que aquell grup sigui potent per tirar endavant i per, diguéssim, afrontar els reptes que li sorgeixin. Per tant, un dels factors més importants que nosaltres vam veure i vam anar treballant durant tot aquest temps a base de sortides, de xerrades, de trobades informals o formals, I és precisament això, primer l'autoconeixement, el conèixer-nos, no? Vull dir, quines aptituds tinc jo? Vull dir, i si no les tinc, com puc identificar-les, no? Vull dir, jo sóc capaç de... Però aquest és el primer punt, a tenir clar. Però després d'aquest que ens posem d'acord, que diem, bueno, estem d'acord amb tot això, les actituds, els comportaments, volem col·laborar i compartir, després dic, bueno, això quant val? Quant costa tot això? Doncs hem de tocar-ho. Això depèn. Sí. Depèn. Vull dir, si tu vols una vivenda de luxe, doncs et costarà X més X. Si tu ets una vivenda senzilla, et costarà X. Clar. I si ets una... És a dir, això depèn. Si preguntes directament en el nostre projecte... Si la el cosa vostre va... projecte, pregunto. La cosa va per aquí. Llavors et diré, nosaltres tenim com tres eixos principals. No? Un és el tema aquest, vull dir, a l'afavorir que les persones que siguem sòcies, que finalment acabem sent cooperativistes, realment tinguem actituds que afavoreixin que aquell grup funcioni, perquè si no, pot ser molt car o pot ser molt barat, però allò no servirà per res. Per tant, és un primer punt important. Segon punt, volem que sigui una vivenda de cooperativa, però amb el model de cessió d'ús, perquè poden haver altres models. Nosaltres volem que sigui en cessió d'ús. I tercer puntal, volem que sigui amb un sòl públic, perquè poden haver cooperatives amb sòl privat, cooperatives, cessiadors, amb sòl privat, però cooperatives, amb cessiadors i amb sòl públic, ara per ara no n'hi ha. No n'hi ha per què? Doncs perquè el sòl públic, de caràcter residencial, primer, ha d'estar subjecte a unes ordenances municipals i després hauria d'haver una normativa autonòmica que això ho emparés. Què passa? Que el que pot haver de normativa i d'ordenances està enfocat molt a la necessitat de cobrir persones que no tenen recursos per res més que per poder, diguéssim, anar que l'administració els hi faciliti un sostre, perquè necessiten serveis socials. Però vols dir que en aquest camp que estàs comentant queda molt per fer a nivell de normatives, legislació, queda molt per treballar. Però per això esteu les associacions,
i les entitats per lluitar i fer aquesta tasca per obrir camí. Sí, home, perquè esteu, sí, sí. Esteu obrint camí per cap aquí, i això és molt sí, important. Sí, sí, sí. I llavors també hi ha projectes que són molt importants, com el del Daniel, que el Movicoma, que és un projecte pioner a l'Estat espanyol, que treballa amb tot això. Explica'ns breument en què consisteix aquest projecte. No sé si toca més la legislació o no, o cap on va. Bueno, començo pel final, diguem. És un projecte de recerca que bàsicament té una durada d'un any. Diguem que és una mica ambiciós pel temps que tenim, per això també és veritat. Però és un projecte de recerca que té bàsicament com tres objectius bàsics. Per una banda és explorar quines són les iniciatives que hi ha actualment, que com us he dit són molt diferents entre si, o sigui, podem trobar projectes que són més petits, de 26-27 persones, però trobem projectes de 150, o sigui, Travensol, per exemple, és un projecte gran. Arquitectònicament també hi ha moltes diferències, alguns projectes poden semblar fins i tot com una residència, i de fet ho són en termes arquitectònics, però són cooperatives i tenen aquest component d'autogestió. Després estem explorant també quins són els factors que han fet que això de sobte aparegui, no? I d'alguna manera també quins són els factors que estan fent que alguns projectes es desenvolupin i altres potser es quedin allà, d'alguna manera. Clar, clar. I per l'altra banda, jo crec que hi ha un component molt important, que és la part més psicosocial, si vols, que és l'impacte que té sobre la gent gran aquest tipus de projectes. És a dir, la gent que hi viu... Que és el resultat més important. Quin impacte arriba a tenir? Jo crec que normalment ens enfoquem massa al que és una vegada hi vius, i hi ha una cosa que ha dit la Cristina, i que crec que és molt... Bueno, la Carles també ho ha esmentat, que és el procés. O sigui, i això és una cosa que sí que ho estem veient. És a dir, no tenim resultats definitius, però el procés, el fet de participar en un procés de construcció d'alguna cosa, això sí que té una incidència, perquè és la manera que tens de començar a autogestionar la teva vida. És a dir, encara que no tinguis l'edifici, fins i tot encara que surti malament, ja estàs treballant per l'objectiu. Ja estàs decidint com vols viure. I això sí que té un impacte, jo crec, interessant. Clar, això és important, però per això hi ha empreses com el Cousin Lab, que l'Anna, doncs, ella és la fundadora. Què fa? Quina visió teniu vosaltres dintre de la filosofia que ens està dient el Daniel? Sí, bueno, nosotros consideramos que desgraciadamente el mundo inmobiliario y de la construcción ha pasado por, bueno, una etapa complicada, hay mucha también mafia y corrupción, entonces es muy difícil para un grupo de autopromotores, porque la idea es evitar el intermediario, que en una construcción tradicional sería el promotor de viviendas, que él elige el terreno, él elige qué viviendas, él elige, bueno, sus beneficios. Aquí dintre del cohousing no pot haver especulació. No. Això és un dels punts també importants, Cristina i Carles. Exacto. Si qui vulgui especular, no entra aquí dintre. No té cabuda, té la porta tancada. Exacto. También al eliminar el promotor tradicional, eliminamos un gran porcentaje que se convierte en ahorro para el grupo, ¿no? Entonces, bueno, nuestra misión es mostrar que este tipo de proyectos propone soluciones que están en contra de la especulación y que tienen una ética adecuada, digamos, y con conciencia social. Y nosotros dentro de Cohousing Lab lo que hacemos, nuestra función, a mí me gusta, hay una foto de un coche totalmente con todas las piezas, bueno, desarmado, y tú, sin ser ni mecánico ni ingeniero mecánico, ¿cómo las vas a montar? ¿Cómo vas a montar ese coche? Estás como perdido. Puzzle, ¿no? Como un puzzle. Sí, entonces Cohousing Lab lo que hace es sabe qué piezas tienen que estar primero, cuáles después, elegir la mejor pieza, y así armamos pues todo el proyecto, que es desde la formación de grupos, informar lo que significa la autogestión, la autopromoción, acompañar al grupo, hacer los estudios de viabilidad de los terrenos, buscar los terrenos, el proyecto arquitectónico y, bueno, hasta el final. Inclusive, cuando el edificio está hecho, también podemos dar servicios a posteriori. Y después podeu fer un dinar, un sopar y celebrar-ho, que tot ha anat bé. Eso siempre, porque al final terminamos siendo muy amigos de los, grupos. Compartint aquests grups. Sí. Cristina, el que és important també és formació, informació, donar a conèixer aquests projectes. Vosaltres feu aquesta tasca també. Sí. Explica'ns una miqueta, perquè el Carles també ens ho explicarà. Doncs mira, una manera és que vosaltres ens hagueu invitat aquí, no? I aprofitem per donar-vos les gràcies, perquè és una manera molt important, doncs, de difondre, doncs, aquest tipus d'iniciatives, no? TV3 ens va invitar també, vam fer un programa fa un parell de mesos, potser no arriba tant, també ens va invitar als matins de TV3, a TV2 també, un programa que es va emetre a nivell de tot l'Estat,
la Ràdio Basca ens va connectar, vam fer un programa doncs, telefònic, no? Vull dir, gravat, RAC1 també, és a dir, revistes de caràcter municipal. La però encara queda, no? Queda feina a fer, oi? Molta feina. A veure, nosaltres som 26 associats, però val a dir que tenim una cartera que es va engruixint mica en mica. Va. No vol dir que siguin socis que passaran a la cooperativa, són socis de l'associació, que poden tenir, no cal que tinguin 50 anys, poden tenir 40, 30 i pico, perquè són socis que ja veurem què és el que fan. Però vull dir que, diguéssim, seria el mur que va contenint i va donant suport a la cooperativa. I això pensem que és important. I va creixent aquí. Per tant, vol dir que el tema de la difusió va bé perquè no únicament engreixa el tema dels possibles cooperativistes, sinó també els membres de l'associació. I llavors una cosa es dona valor amb l'altra, no? I això és la xarxa que aneu treballant. Exacte. Carles, vosaltres també feu informació, formació, tot plegat, a Sostre Cívic. Sí. Bueno, de fet, el que està dient ella, Sostre Cívic ha participat en aquestes... Sí. És que tots participeu el mateix, sí. Perquè... Però som socis de Sostre Cívic. Clar, vosaltres sou com de la mateixa família, cadascú, tant a nivell psicològic social, a nivell arquitecte, vosaltres porteu la llavor, i tots és un engranatge que anem formant tot això. Sí, sí. Ara anem a un petit espai que tenim aquí nosaltres a la nit dels savis, perquè també hem de fomentar el que és l'oci i la cultura. Aviam aquesta setmana cap on anem. Sí, doncs aquesta setmana al Centre Cultural de Terrassa, la Jove Orquestra Filarmònica de Boston, déu-n'hi-do, ens venen aquí a Terrassa, el dimecres 15 de juny a les 8. A les 8 del vespre la tindrem aquí a la nostra ciutat. El diari New York Times la va qualificar com una de les orquestres joves més importants del món. 100 músics en directe, podreu gaudir, com dic, al Centre Cultural, dimecres 15 de juny a les 8 de la tarda. Igual ells, si vinguessin al programa, també els interessaria el cohousing i fer els seus habitatges i fer la gran orquestra del cohousing. Seria una de les maneres. Daniel, volies comentar alguna cosa? Sí, jo volia afegir una cosa sobre el tema de la difusió, que crec que és molt important que es doni a conèixer, diguem, aquest tipus de projectes, i també afegir que els grups, diguem, són molt actius fent aquesta difusió, no només per cap de socis, sinó també per donar-se coneixement entre ells. I crec que fins i tot l'exemple de Travensol, diguem, tenen les portes obertes perquè altres grups que volen fer coses semblants aprenguin d'ells i ja diguem, d'una manera el coneixement circuli. Crec que també el fet d'exposar el seu projecte fa que molta gent que potser pensa que allò és una utopia digui, ostres, doncs potser és real, algú ho ha aconseguit, i funcionen com a exemple, no?, per altres grups. Sí. Nosotros en el mes de septiembre estamos programando un viaje a nuestro cohousing que estamos terminando ya, se entrega este mes en Holanda. Que ha tingut una nominació en un premi, que sí? Sí, bueno, estamos nominados en la ciudad de Groningen como el edificio, bueno, al mejor edificio del año 2015-2016. Entonces, también demuestra que la parte estética también está muy valorada dentro de la arquitectura social, que muchas veces... Potser més el que dèiem, al nord d'Europa potser més, aquí costa una miqueta. Hem de seguir Carles, Cristina, Anna, Daniel, fer difusió, donar a conèixer, moure, perquè és una iniciativa engrescadora, participativa, col·laborativa i sobretot de l'envelliment actiu, que això en aquest programa sempre ho hem tingut claríssim, que l'envelliment actiu és el que mou les persones, tant sigui cantant, ballant, fent dansa, plantant un enciam o fins i tot anant al concert aquest que us hem anunciat. La setmana que ve, un altre tema, que és pacients experts. Ens acompanyaran persones que potser tenen algun tipus de malaltia crònica i han estat assessorats per experts i ells mateixos saben com tractar-se. Això ho tindrem la setmana que ve. Recordeu, sempre a les xarxes socials i els divendres a les 9 no ens falteu aquí, a la nit dels savis. Gràcies. Els valors de les persones es veuen en la convivència.